Benvingut, Josep, i gràcies per deixar-nos gravar amb aquestes vistes tan polides de fons. Um, Aprofitant que estic d'esquenes en esport i a l'Ajuntament, què significa per tu Ciutadella? Ciutadella, tot. Uh, lo màxim, Ciutadella són els orígens, que nostra, d'allà on venim, nostres avantpassats i els nostres progenitors i els que vindran, no? Uh, Ciutadella sempre... És curiós perquè ara quan m'has demanat aquesta pregunta m'ha vingut en el cap quan estudiava a Barcelona, a la universitat, pues, quan deies que eres de Ciutadella i de Menorca, canviava tot, saps? Eres una... Algo que no era comú, eh? Eres especial allà, Sí, sí. saps? Sí, jo record que sempre demanava avançar tots els exàmens de final de curs per poder venir per Sant Joan i poder pues, començar a fer feina per ajudar a la família. I la primera que ho vaig demanar, el primer any de carrera, pues, m'han dit, però i per quin motiu, saps? Jo vaig anar allà en el departament d'economia, de política econòmica, d'una assignatura que feia que m'havien posat l'examen per Sant Joan i vaig anar a dir, mira, per favor, te demano, si ho puc fer antes o després, però si pot ser antes millor, així que ja m'ho llevo tot d'enmig i m'ha dit, i per quin motiu? Li dic, mira, li vaig explicar, soc de Ciutadella. Ostres, de Ciutadella, Menorca. És com si tingués justificació, Sí, Que tinguéssim un sí, comodí, sí, sí, i és espectacular. Ja. I la Ciutadella en què... És al diferent, màxim. Què recordes d'aquell jovenet que ja es movia pel Balear petit, feien qualque cafè, ajudant a jugar copes? Uh, no sé, un cúmul d'emocions, saps? A vegades que no resoltes, que fins que no te fas madur o no sé quantes que te fas madur tampoc, saps? Ja arriba un punt que comences a entendre coses, saps? Que te passaven pues, quan tenies 12, 13, 14, 15 anys i que igual après a gestionar ara, fa poc. I record això, que segurament molt més insegur, saps? Molt emocional o passional, no sé com dir-te-ho, supersensible, però ja amb una capacitat de percebre coses que no sé, no te podria definir quines eren, però tot d'una ja veia una persona, podia ser un client, podia ser, no sé, un pescador o qualcú de l'entorn i ja només a vegades en captar pues, notaves unes vibracions Ja. que te donaven pues, un feeling que no sé, que ja, no sé, en aquell moment igual ja podia ser que ja me començava a agradar el que estic fent ara, saps? Ja, I ja, no ho ja. sabia. Menorca té un ritme especial, va a poc. Com mantens tu aquest equilibri en un món professional com és de l'hostaleria, que va tot tan ràpid? Com Uh, gestiones aquest equilibri? de fa ja 5 anys, pues, des de la pandèmia, que ens va mostrar que hi havia més... És a dir, que si passava qualque cosa tenien que aprendre a valorar el que realment és important, com és el temps, com la família, l'amistat, i que a vegades dus una inèrcia i una dinàmica que te du a no donar-te en compte, pues, per lo que sigui, i vam decidir, ja que ens van obligar a fer un parón, no? Aturar obligatòriament, van decidir que a partir d'aquell any pues, aturaríem més mesos de lo que anàvem fent al moment. Crec que en la pandèmia, perdona, hi va haver un abans i un després en molt de negocis Sí, i amb la manera de veure un poc la vida. sí, sí, La total. gent que no ens havíem trobat mai en una cosa com Sí, sí. aquesta mos va fer aturar en sec. Va ser molt heavy. Va ser impactant, sí. I a nosaltres mos va obrir aquesta possibilitat, no? Que vam tenir que gestionar també amb els treballadors, perquè no només tu pots prendre una decisió, però eh, té que quadrar tot, no? Perquè tenim un engranatge pues, que no només depèn d'una decisió que pot venir interna, sinó que es té que valorar pues, molt d'aspectes, no? I vam decidir entre tots un poc arribar a poder aturar 3 mesos.
Per tant, això ha estat fonamental per poder mantenir després la resta de mesos una certa activitat, ja no només, diguéssim, laboral, intensa, sinó de feina que no es veu més enllà del que és el restaurant, és a dir, tot el que hi ha darrere, Ja. i si no descansam 3 mesos, lo de més no té sentit, saps? És com estàs dins un bucle infinit que Necessitam aturar, no té sentit, si no, no? saps? No té sentit. Necessitam aturar. Són persones com tots els clients que venen, que el de vols disfrutar quan venen a casa teua i el de serveixes, pues jo també m'agrada, m'encanta la gastronomia, m'encanta disfrutar del turisme i de la família i necessitàvem aquests 3 mesos per trobar-nos nosaltres mateixos i deixar de fer d'alguna manera, jo ho dic, que a vegades és com un paper que fas, no? Jo me passo tot el dia pues, corregint a gent, estant pendent de que els detalls que corresponen a que tot el tema de restaurant i el funcionament vagi sempre bé, pues, això és antinatural en jo i arriba un punt que si no atures no te sents bé. Necessites carregar-te i omplir-te de les coses que te motiven. I a part del temps aquest que dius que atures, què diries que te dona calma? Quines coses te donen calma? O quines persones? O com trobes aquesta calma? Bueno, aturant l'activitat ja és una baixada important de tensió i després pues, tenir temps per coses que m'agraden, els meus hobbies, la família, sobretot, que quan faig molta feina pues, la Ja, disfrut menys i a vegades no fer res ja és fer molt, saps? ja. Què diries, aprofitant que he xerrat de la família, que t'ha costat més? Estar a l'altura del negoci o de la família? Fuà, jo crec que és molt bona aquesta pregunta. Per tota la trajectòria que duim, per l'exigència que implica, per la pressió i per un poc el que és les expectatives de la gent, o el que esperen, a vegades he deixat de banda tal vegada un poc les exigències de la família, perquè sé que allà sempre hi som per respondre en el màxim en la feina, que és un error moltes vegades perquè donant per suposat que allò està cuidat, però si no ho cultives i no hi estàs molt damunt, això pot desaparèixer per la feina. Però per sort pues, tenc una persona, que és la meva dona, sobretot, que en aquest sentit sempre m'ha fet aterrissar molt en aquest terreno i crec que compaginam bastant bé les dues coses. Però sí que en molts moments el foco s'ha decantat perquè jo som super exigent i autoexigent i molt perfeccionista. I això ha fet que moltes vegades pues, descuidés en qualque moment sense deixar de banda ni molt menys, però que sí que, bueno, Ja. hi ha hagut aquesta... Abans has dit que havies anat a estudiar. Mentre estaves estudiant, tenies una veueta que te deia, per exemple, bé, no passa res si aprov o no aprov, perquè tinc l'opció d'anar al Balear. I vull... Saps què te vull dir? Sí, no, No. això no, perquè... Ja tenies clar que no volies anar al Balear, però això vas anar a estudiar? no ho tenia clar, no ho tenia clar. Jo, allò va ser com un parèntesis, vale? Perquè jo al final no me vaig desconnectar mai del restaurant. Sempre els estius, el que te deia antes, jo me demanava, de fet, me feia més assignatures per acabar el darrer quatrimestre un poc antes, me demanava si me posaven exàmens per Sant Joan a avançar, vull dir, jo ja tenia aquest sentiment de responsabilitat i de noció de lo que és, no sé si l'empresa o el negoci, però sí que és la feina, no? Però no pel fet de que en el futur podia ser el meu sostent, sinó per ajudar la família, saps? Perquè sabia que mon pare i ma mare, pues, fa 20 anys enrere estaven a tope, no? Feien super de feina, i jo ja els ajudava i me sentia pues, responsable i que hi tenia que anar. Però durant l'hivern, que ja saps que aquí els ritmes Sí, és canvien i diferent. baixa, pues, jo allò era un parèntesis, era pues, el meu moment d'autorealització, d'estudiar el que m'agradava i d'estar a Barcelona, madurar allà, sortir de Menorca per veure pues, noves fronteres, nous punts de vista, noves tendències, no sé, era el màxim, no? Però no, en aquest sentit no va ser... Bueno, si no me va bé, no perquè
també amb això també T'ha era ajudat bastant també la exigent. formació allà, evidentment, amb Total. la teva gestió. Tot el que m'ha passar a Barcelona, pels motius que fossin, sempre pues, que m'han servit Sí. perfectament per fer el que estic fent ara. Estàs casat, tens 2 fills. Sí, sí. Quin preu diries que has pagat per assumir el rol aquest? Preu personal, eh? Si n'has pagat cap, allò que dius, hòstia, he tingut que... No, ha estat... No he pagat cap preu, ha estat... tot ha vingut a base de... Bueno, sempre hi ha que tenir clar que si no tens persones que t'acompanyen en aquest camí, que entenen que tu pues, tens aquest estil de vida o aquesta feina, és impossible. I jo he tingut immensa sort de tenir neus que en aquest sentit estat i és el meu estaló i aquest, el que te deia antes, punt d'equilibri, es far en molt de moments, en els moments, sobretot en els difícils, de va, vinga, tal. I el preu no, ha vingut tot molt natural i han estat processos que s'han anat donant. Pues, mos vam casar, feia 12 anys que mos coneixíem i mos vam casar quan vam trobar tots dos que Ho era el heu de fer. moment oportú. La vida laboral, no només en el meu cas, jo crec que en totes les persones, facin l'ofici que facin, condiciona. Per tant, cada un té els seus ritmes, no hi ha un moment ideal perquè se té. I mai és ideal, tampoc, perquè mai ve bé una cosa si compares amb oportunitats o ofertes o projectes, perquè jo crec que hi ha un moment que si el teu cos diu ara és el moment, mos hem de tirar i després ja mos encarregam d'arreglar tot l'altre, i nosaltres ho vam fer així. Va venir un moment que mos vam sentir super a gust i còmodes en la relació i vam dir, vinga, mos casam per començar a formar pues, el Una que és la nostra família. família ara, i els al·los també anant vinguent de forma natural, desitjada i super a gust, dins d'un entorn laboral complex també, Exigent. perquè això hi és, però crec que nosaltres, tant la meva dona com jo, pues, en aquest sentit som molt de viure els moments, planificar un mig plaç, perquè a llarg termini a vegades no És té massa complicat. sentit, però viure els moments, saps? I seguir molt les intuïcions emocionals i del que sentim. I saps allò de work hard, play hard, saps? Nosaltres si tenim un dia per disfrutar, l'aprofitam al màxim perquè sabem que els altres, millor, pues, Taco de feina. l'engranatge de la feina i les exigències pues, no m'ho permetran i és així. Quan t'és pare te canvia tot, la visió de... que tenies abans és diferent, les prioritats, què signifiquen per tus fills? Ostres, Uh, mas tot, és a dir, jo vaig, sempre ho dic, a vegades quan m'ho demanen, que jo soc feliç des de que va néixer el meu primer fill, saps? Vaig sentir feliç de debò, no sabia què era ser feliç, és a dir, feliç ho soc perquè... O l'amor ple que Sí, diu, sí. sí, sa com, el completament de la persona com a persona tu mateix, no? Vaig sentir unes coses que no havia sentit mai, saps? I són, pues, el bàlsam en moments difícils, frescura, saps? Encara que venguis cansat de fer feina, pues, arribes a casa T'arreglen el mal i dia. allò és, i sort de so, perquè sí que te canvien tots les prioritats, però jo crec que si són desitjats i volguts, com és el nostre cas, pues, és com tot, no? Deixes tot l'altre o ho aparques per donar prioritat i sentit a el que realment és, que són ells, són ells. Un barco tan gros com el Balear, en tanta feina, què és el que diries que t'acosta més gestionar? Clients, personal, proveïdors, jo què sé, qualsevol cosa de sa carta... Bueno, jo crec que aquí està molt clar i xerres amb molt de professionals i companys del gremi, i no tant d'aquest gremi, sinó de qualsevol altre. I ara mateix, avui en dia, sempre ha estat així, crec que però ara s'ha accentuat molt és el tema del personal, que és capital humà, que dic jo, vale? Que sense ells, per altra banda, no podem fer moltes coses perquè nosaltres som uns i necessitam tenir gent pues, molt bona per poder fer les coses que desitjam. I els clients també. També no és fàcil. Jo crec que tots els feines que tens que estar en contacte amb persones, per tant per fer-la com per poder-la fer. És a dir,
si no tens clients no pots fer feina, si no tens treballadors no pots fer feina tampoc. És un engranatge, també, no? I tot el que són relacions interpersonals i tal, pues, són complicades. Tampoc penso que sigui una cosa nova, sempre ha estat així, perquè tractar amb gent, pues, tots som diferents i és complicat, però estàs a l'alçada de moltes coses, el que esperen de tu, els clients sobretot, i després els treballadors també, que bueno, també hi ha molta informació, la gent està molt al dia, actualitzada de tots els drets, les obligacions també, i bueno, però al final això no me preocupa tampoc, perquè si ets un empresari o una persona que intentes fer les coses amb honestedat i transparentment, no és un problema, per tant, en aquest sentit no és un problema, està molt bé, però sí que a vegades pues, hi ha fets que són que te fan... Són més complicats de gestionar. Sí, i que te fan pues, patir. Ja. I això és una càrrega extra afegida, a part de tota la feina després que has de dur a terme, que això ja d'haver pràcticament secundari avui en dia. Ja. Pues treure un plat de gambes bof ja te diria que és una preocupació terciària, en el meu cas, perquè tenc una barca, sé més o menys el que pescarem, arriba, sabem com el manipulam, si tens la planxa, per exemple, que funciona adequadament i tens la persona que me la té que planxar bé, no és un problema, això ja sé que sortirà bé a taula, però antes de tot això, que la persona que me la té que fer pues, estigui a l'alçada de les expectatives de lo que la gent espera quan aquella gamba arribi a la taula, o que estigui a l'alçada del nivell d'exigència de la casa, o que sigui capaç d'entendre quin tipus de feina volem que faci, això ja és el complicat, saps? No sé si m'he explicat bé. Sí. I has tocat els clients. Podries explicar qualque anècdota que es pugui explicar? Sí. Les que es puguin explicar, perquè en sé qualcuna que no es pot explicar, vale? Ja. Per tant, la que es pugui explicar. Anècdota en quin sentit, però, perquè... Sigui bona o dolenta, que t'hagi marcat o que t'hagi dit, ostres... No, bueno, hi ha moltes històries que mos han passat aquests anys. Jo fa menys estona que estic a l'empresa, que ja fa quants anys, però bueno, al llarg de la història pues, han passat mil coses, però jo més que anècdota te va de... No sé, que m'hagi marcat així com a... Per exemple, quan va venir Ferran Adrià, per jo va ser una cosa... Com si vingués en Messi, eh? Sí, increïble, no sé, perquè és una persona que... Admires. Sí, és un referent per molts i jo no soc cuiner, però m'agrada molt la cuina, també. Però no sé, va ser poder-lo atendre a casa nostra, que vingués, que pogués conèixer també... Va venir a veure com arribava la barca de pescar, va veure... El procés. Sí, tot. Va ser molt curiós perquè bueno, es va posar en contacte per telèfon i tal, hi havia una reserva en el seu nom i no... No sabíeu si ho era. I no sabíem, clar, perquè a vegades, jo què sé, Felipe González, noms així que són bastant comuns, es podria dir, i mai vas a pensar que pugui ser pues, el president del govern o en Ferran Adrià cuiner o qualsevol persona així destacada, ¿vale? I evidentment era així, saps? Era així. I va dir que, bueno, abans si sabia que tenien barca, abans si se podria veure un poc tot aquest sistema de funcionament nostre i tal, i ens van posar d'acord per poder, primers cap vespre, després de dinar, venir a veure la recepció de tot el que feien, de les captures, com ho gestionam, en el nostre punt tenim un punt de venda, on ho posam, ho distribuïm, després ho repartim als restaurants, i bueno, jo me'n record que era un dia d'agost, un migdia que vam fer molta feina, hi havia el papà encara que estava allà amb actiu, i els dos pues, sabien que havien quedat a les 5 aquí a s'arribar a la barca amb aquesta gent, i mos va pillar el toro perquè van currar moltíssim i, ostres, papà, tu, que han quedat a les 5 amb en Ferran Adrià i els que venien amb ell, i eren les 5 menys 10, i estàvem allà, no havíem ni dinat, havia hagut molta feina, i jo me'n record, tots dos allà mos van anar fent les mans, un poc mos vam aclarir, desodorant, pam-pam, hores de sol, feia un solàs, i caminant des del Balear vam passar per aquí pues, fins a arribar a la barca, i mos esperaven allà en Ferran Adrià i unes persones més que venien amb ell, amb les mans darrere així, i jo com anava caminant,
amb el papà a la vora i deia, tu, li feia així colzars, tu, papà, que aquella persona que hi ha allà és en Ferran Adrià, que és en sèrio, i ell me deia, ja, saps? Va ser com un moment que mos queda immortalitzant, no? I mos anàvem atracant i no, mos estira la mà, hola, què tal, no sé què, mos presentam, i bueno, i vam veure, justament aquell dia també va ser un dia de pesca extraordinari, van d'uns Va anar tot bé, escaramel·lans, eh? sí, uns escaramel·lans així que estirats de punta a punta, pues feien uns jalecos espectaculars, gamba preciosa, molt de peix, i ell estava allà, pues, emocionat, i això, i allò, i demanava, i deia, bueno, pues això m'ho guardes per avui vespre, tal, no sé, que saps, ja va fer com la seva selecció, saps, jo dic, ostres, bueno, després vam pujar amb el cotxe nostre, van dur aquí a Santa Bàrbara, que tenim unes cotxeres on pesàvem el producte i tal, i allà ja salivaven, no? Allà ens vam fer unes fotos també amb ell, i tenia taules vespre per sopar, i a les 9 o així, i diu, mira, saps que a més doni a les 9 vindré a les 7? I dic, a les 7, i si són les 6, i jo em tenc que anar a descansar, no he dinat, i... Bueno, no li vaig dir, no, s'ho van pensar, no? I vale, perfecte, el El que diguis, que vulguis, saps? I així va ser. Taula preparada, amb un nervis allà al·lucinant, no? No vaig ni dinar ni res, dutxa, i vaig tornar a baixar a preparar que estigués tot. I va anar bé. I va anar espectacular. Va ser fins... M'han anat tardíssim al vespre, a la 1 i pico, i tot el que va demanar o tot el que va veure en aquell moment, pues, li van fer el moment, saps? Com a la carta, i era un dia... Bueno, me'n un record que tracte era... especial. No, ho feim amb moltíssima de gent, en aquestes coses, perquè la veritat és que l'avantatge és aquesta, que, òbviament, en aquell dia pues, jo me vaig dedicar Sí, a estar pendent d'ell, també perquè tenc un equip alrededor que t'ho que permet. m'ho permet i en moments així pues, crec que és necessari. Però l'esdevenir d'aquell servei va ser un servei normal de qualsevol dissabte d'agost, ple fins a bandera, amb gent que espera per sopar i el restaurant full. És a dir, i ell, clar, va arribar a les 7 o una cosa així, estava buit encara perquè a les 7, a mitjan agost, fa una Sí. solana que al·lucines. I ell va començar ja allà, i pam, no? I un moment donat que es va aixecar, a mitjan sopar, devien ser a les 9 i pico, va sortir de fora perquè la seva dona fuma, no sé per què va sortir per anar-la a cercar i tal, i, i diu, hòstia, tota aquesta gent que espera, metge que sopa, està sopant, diu, a la carta, sense saber el que menjaran. I dic, sí, me diu, això és espectacular, diu, perquè jo, quan tenia el bulli, pues, els Menú comensals que tancat. fèiem sabien el que feien, no menjava tothom a la vegada, però, diu, això té un mèrit Sí. extraordinari, no? I, bueno, es va sorprendre de del material, i després va ser molt polit perquè es va fer fotos amb tot l'equip, i va ser un esdeveniment per nosaltres tres, Bueno, sí. super... De fet, aquí em passen bastanta de gent coneguda. I Sí, també és com un pot de satisfacció de dir, total, venen en el meu restaurant total, perquè vull pensar que donam un servei de qualitat i té un nom. total. I I això va també... ser... Me va marcar molt, també me va dir unes coses mentre jo el servia, va ser superagradable, va apreciar molt el que fem, perquè al final es tracta de so i no... Ja. I va ser pues, una anècdota que me quedarà guardada per sempre. Si haguessis de dir-los a ton pare i ta mare una sola cosa del llegat que t'han deixat, i els tinguessis a la taula, ells dos tots sols, algo que no saben, que els hi diries? O que no els hagis dit mai? Uh, bueno, jo crec que a vegades no fa falta dir-ho, saps? En paraules, perquè ho han demostrat en fets, crec jo que bueno, ara et diré el que el diria, no? Però jo crec que nosaltres, sense sentir-nos pressionats ni sí, pressionats de continuar amb aquesta trajectòria i amb aquest llegat, ho hem fet, vale? Per tant, aquest fet, sense ser seguint espontani i natural, és fruit de l'educació que hem pogut rebre i dels valors. I això és gràcies a ells, que sense haver-me de dir, Josep, fer aquesta feina, amb com mos han educat i tot el que nosaltres hem viscut i mos hem vist immersos dins aquesta vida familiar i laboral, han fet que de forma lliure haguem decidit continuar Continuar. a això. Per tant, el que els diria seria gràcies per tot el que heu fet sempre per nosaltres i gràcies per haver-nos donat aquests valors personals i professionals. I ara que tens fills, entens més a ton pare i ta mare? Molt. Total. Que en aquell moment deies, ostres, és que tanta feina o
Sí, tant de temps a la feina i va de menys en nosaltres. clar, és el que te deia antes, no? Que amb el temps cures mm, ferides que són emocionals que quan te passen, quan ets adolescent o preadolescent o fiat, no tens mecanismes ni eines ni respostes a coses que sents que no saps prou bé de per on te venen, no? I a vegades són, fruit d'això, de que, jo què sé, per lo que sigui, ton pare i ta mare tenen que estar en el restaurant i els teus amics tenen vacances els seus pares d'agost i se'n van a la vall a Fes fer dia. el cap de setmana o a acampar i jo no se no ho vaig poder fer mai. I en aquell moment per jo era un acte de rebel·lia contra casa meva que jo no entenia perquè això era així, no? I per lo millor durant uns anys jo vaig tenir unes ferides que se m'encoratja perquè Ets entès. ho he entès, però és molt complicat. Uh, I l'important és no intentar cometre els mateixos errors, que no són errors, són fruit de circumstàncies que a vegades no controlam i que es donen per el context i situació. Fa 30 anys eren uns i ara seran uns altres. I, clar, jo ara no sé si m'estic equivocant amb el que estic fent, perquè igual això no ho sabré fins d'aquí 10 o 15 anys, quan els meus fills m'ho puguin dir o m'ho puguin tirar encara qualque cosa. Jo intentaré que no sigui així, perquè les coses han canviat molt, com deia antes, també tancant més Tancar més mesos, mesos. dedicant més temps, però no tens res de tirar-los encara a casa meva perquè sé que van fer tot el que van Poder i poder més. i més per tot, per tirar endavant un negoci que també van heredar dels avis i les emocions a vegades són molt males d'acotar i de treure d'aïllar d'unes equacions. He xerrat del personal, que és difícil de gestionar per les circumstàncies que està a Menorca. Com veus Menorca d'aquí 10 anys? Amb tots els problemes que tenim de vivenda, de temporalitat, de que no es troba personal. Bueno, serà molt difícil emprendre projectes nous amb, amb el que comporta l'emprenedoria, no? El risc, um, perquè crec que el personal bo, la gent bona, és llesta i està posicionada i situada a puestos on saps que te podran garantir una certa estabilitat i regularitat en totes les condicions, no només laborals, sinó també personals. D'aquí jo me sent, o m'ho sentim, un actiu important amb això, perquè han destinat sempre moltes energies, recursos, no només econòmics, sinó emocionals i personals, en cuidar molt bé la gent que fa feina amb nosaltres. Però hi ha gent que encara que tu li donis tot aquest pack perdó, tot aquest pack De recursos, que de has dit, sí. recursos emocionals i laborals i Econòmics. econòmics i tot, Està no, insatisfeta. no, exacte, no encaixa, no vibra igual, no? Per tant, no passa res. Mos hem de relacionar i mos hem de Ja. atracar en aquells que interpreten i volen el mateix que nosaltres volem, no? I aquí els restaurants es convertiran també en un bé de luxe, perquè les matèries primes també bones de cada cop són més Més males de cares. trobar i més cares i trobar un restaurant amb personal qualificat, amb un bon servei, amb gent professional, amb matèria prima excel·lent, amb una cuina honesta, amb unes instal·lacions més que òptimes, això serà una cosa molt especial. Què diries que has après més? Dels errors o dels teus èxits? Dels errors, Dels errors. total. Sí, perquè sobretot quan xerrant també del personal i tot això, moltes coses que ara me passen fa 10 anys o 12 que me passaven exactament igual, però m'afectaven 10 vegades més. I quan t'aprens a gestionar, no? Jo sempre poso un exemple, a vegades que m'ho demana qualque persona així propera i tal, hi ha bales que sempre hi ha dispars i hi ha bales que sempre te venen a ferir. Uh, el d'aprens a esquivar, perquè ja t'han ferit unes quantes, no? I saps el mal que te fa, assistint de supervivència i la capacitat de tirar endavant i de resoldre conflictes i problemes,
fa que aprenguis, no? I que el que me passava fa 10 anys o 12 i el que me passa ara pot ser exactament el mateix, però m'afecta totalment d'una altra manera o pràcticament no li dones importància que en aquell moment, pues, me recordo que a vegades telefonaven el papà plorant a vegades o me deia la primera que te passa, això és normal. Tranquil, que la segona, la tercera, la quarta que te passi ja no t'afectarà de la mateixa manera però ho has de resoldre tu. Jo no te puc ajudar perquè un dia pot ser que no hi sigui I ho no, has de resoldre tu. exacte, t'has d'enfrontar, t'has de guanyar la confiança dels treballadors, dels clients i posar-te al de feina i si vals, el temps dirà si vals, el temps ho dirà. Per tant, això és evolució i creixement personal. Això són, per jo, els èxits no el de contempl com a un aprenentatge, és el resultat de corregir errors, saps? Tu i el teu germà heu tingut un bon mestre. Sí, és millor. Què Això ho tinc molt significa clar. ton pare? Què significa ton pare en tot perquè amb aquesta equació? Ara està Papà. jubilat. Sí, està jubilat, però el papà sempre hi és, saps? I sempre hi ha estat. I és que és molt mal de fer, perquè me sap greu. No, no t'ha de saber greu, és que és El normal. papà és el Balear, saps? Sa mamà també, És però... en Bet del Balear i na Manola. Sí, és que hi ha tantes històries darrere i moments complicats també que han tingut que resoldre Quasi és com un... tota la família. Ets com aquell pare que prepara un fill per sa vida, a tu t'ha preparat igual per sa feina, no? Sense donar-te'n M'ha compte, cridat però... l'atenció que diguessis és que si jo te dic com ho has de gestionar o sempre te tenc que dir com has de solucionar les coses el dia que jo no hi sigui, no ho sabràs fer tot sol. I això és com el que nosaltres ara, avui en dia, pretenem amb els fills, no? Exacte. T'has de saber equivocar i saber Però resoldre. ell sempre ho ha fet molt bé perquè no és fàcil fer feina amb ton pare i ta mare, més estones amb el papà que amb la mama, perquè la mama baixava més els moments de més volum i estiu rigorós, però amb el papà han fet moltes hores junts i han tingut també els nostres moments no de desavenències, sinó de... És com, no sé, és com si seguéssim el mateix, però En en diferents jove coses. i en més madur, saps? El mateix, em passa perquè crec que pensàvem exactament igual, vas a dir, però si sé que me vas a dir això, jo sé que me diràs això, perquè te conec, perquè mos movem igual, saps? És que hi ha clients i tot que me diuen, és com si veiés ton pare quan camines per la terrassa, saps? És que fa molta estona que ven i dius com veure ton pare reencarnat en tu, i eh? jo, però, i jo, clar, jo crec que això és superguapo també, perquè agafant totes les coses positives que això té i mirant cap al futur amb com som jo, perquè jo som en Josep, saps? Som diferent que ell, però jo crec que les coses bones el dem interioritzar superbé, Ets saps? après molt d'ell. És que sí, I es nota, quan t'enxerres es nota. és el meu referent, vull dir, jo què sé, clar, i sempre fins... I ara també, és el taló, és aquella sensació de seguretat, saps? Que penses, hòstia, avui hi haurà super de feina al restaurant, però hi ha mon pare, saps? Això sempre havia estat així, fins que un dia pues, ja no hi havia el papà, jo havia de ser qui estava en la primera línia no? Del precipici, sense que sigui un precipici, però el primer any va ser molt complicat sense ell, perquè me sentia desemparat, però, per una altra banda, super segur, perquè també me creia capaç de que podia fer, seguint els passos seus, podia fer el que havia après i que seria super satisfactori. Ja. Aprenguent també de les equivocacions sense que ell hi fos, saps? Aquí estan fent una escola d'hostaleria, ja es Cardona. Què li diries a un jove que surt de l'escola de turisme o que té ganes de ficar-se dins el món de l'hostaleria? Que és un ofici que, si és vocacional, és espectacular, és molt guapo, uh, però que el més important és ser prudent, pacient i que sense sacrifici ni esforç no arriben a les recompenses i els resultats, no només econòmicament, sinó professionalment. És a dir, tot té un procés, hi ha que començar des de baix, saber que les coses tenen un sentit
però no pretendre sortir i dir, jo és que surt d'escola i vull ser so, no. O millor tampoc vals per ser un jefe de cuina, pues, millor la teva posició és un segon, o jefe d'esquarto fred, o el que sigui, o reposter, però deixar que el temps també faci la seva feina, anar intentar formar a puestos on tinguin uns bons valors, que demostrin estimar la cuina, el producte, les arrels. Aquí a Menorca tenim una gastronomia espectacular, la cuina menorquina té una base i una essència increïble, i això no vol dir que sigui una cuina clàssica, perquè tot li pots donar 2 o 3 voltes a qualsevol plat, però que, sobretot, l'esperit de sacrifici, que és un dèficit que ara trobam molt, no? Que a vegades de sobte pues, te ve una persona amb molt poca experiència i les exigències són tals que dius, ostres, no arribaràs a un món així, Ja. perquè hi ha que ser prudent, pacient i rodejat de persones que tenen més experiència i que te poden ajudar a créixer. Hem xerrat de bons, mals moments. Hi ha hagut qualque moment, o supos que sí que entens que hagis dit o m'he equivocat o no ho veig clar. Sí, clar que sí. És a dir, Sí. El que passa que, si te tenc que ser honest, jo tinc molt de defectes, segurament com tots, però una virtut que tinc és que me n'olvid molt ràpid de lo dolent. El meu cos ho tritura, saps? I amb la meva ment i tot això ho esborra ràpid. Me diguessis ara, l'any passat que va passar qualque moment complicat i això, sí, un moment que se mos van juntar qualque baixa laboral, dies de molta feina, qualque problema amb qualque client, que això sempre hi entra, que dius en aquell moment ho veus però no t'ho superfosc, quedes molta estona. ho eliminen fàcil. Va, això I clar, perquè és que si no estaríem immersos dins vas una acumulant, dinàmica sí. i això també ho has de transmetre en el teu equip, perquè si jo som, no sé, el referent o el qui dirigeix o el primer de, de la línia, jo ja arribo i bufam i estem cansats i, hosti, i avui no sé què, i molta gent, i què passarà, i que no, no. Hem de transmetre positivisme, bon ambient i això ho hem d'eliminar. Ojo, si ha passat alguna que és susceptible de millorar, s'ha de s'ha Autocrítica. d'analitzar totalment. Moltes coses que ens han passat, després són correccions que ens ajuden a créixer, això està clar. Ara, hi ha molta crítica destructiva també Ja. bueno, en molt de casos també anònima o emmascarada, que en el castellà molt la prenen un poc com, bueno, l'agafam entre pinces. Si tinguessis que triar una de les dues opcions, quina triaries? Llibertat de mercat, com, vull dir, ara que vengui qualsevol persona de fora pugui comprar els preus tan abusius que crec que s'estan pagant, o una regulació dràstica per la gent de fora, o la gent que realment econòmicament pot comprar els preus que s'estan venent les coses. O sigui, mirar un poc més pas de casa o seguir com estem ara? És una pregunta complicada. Hombre, el sistema capitalista en el que vivim i l'economia de lliure mercat, això és un tema que regula oferta i demanda i pues, ara estem en una època amb una inflació considerable, amb un diferencial de poder adquisitiu considerable també en altres països, que és el que ha provocat un poc un pot ser bombolla aquesta que s'està donant a molt de països, però sobretot a Ciutadella, crec jo, que clar, gent de fora es pot permetre pagar segons quins preus que molta gent d'aquí no podem, i clar, i això està de qualque manera despersonalitzant un poc l'identitat, però crec que és una cosa que no hi podem fer massa front, no? Eh, I un híbrid tal seria el seu, no? Regularitzar fins a un cert punt per tal de que quedés tot, no? Un poc més en mans O de més capital equilibrat? local. És molt difícil, és una situació tentadora per el qui ven i per qui pot comprar en els preus que estan ara i complicada de dur a terme per els qui governen o decideixen perquè, no sé, a jo m'agradaria que igual es despersonalitzés un poc menys, no? Ciutadella i Menorca, perquè, bueno, la gent d'aquí, pues, Ciutadella, no? Com demanaves antes,
la ciutadellenca és el màxim i la gent d'aquí és fabulosa, però també necessitam gent de fora que mos reactivin l'economia, que mos desestacionalitzin un poc també en èpoques de temporada baixa, que per lo que sigui, pues, la gent d'aquí a lo millor... Saps com no ho faràs mai bé per tothom. No, és molt complicat, és una pregunta complicada. I el tema de... La segona cosa que te volia demanar és el tema de també un poc la massificació, no? Que diuen vehicles, de gent... Clar, tu siguent món d'hostaleria, portes obertes com fins ara, restaurants plens, butxaca plena, o pues, Menorca amb límits. Sí, sí. Jo no sóc dels qui pensen que tot s'hi val. Crec que hi ha altres alternatives, com, per exemple, potenciar més les temporades baixes, desestacionalitzar els mesos de saturació, perquè Menorca és una illa i té límits geogràfics, òbviament, i té unes capacitats i el hem de saber acotar. I no, per això no s'hi val tot. Jo, si te som honest i franc, els mesos que hi ha tanta feina... Tanta gent... No disfrutam, tampoc, perquè estem sobrepassats i no tenim prou oferta per la demanda. Ni recursos. En canvi, nosaltres obrim 9 mesos i jo m'encantaria el febrer poder fer més, el març poder fer més, perquè també fem un esforç per tenir una flota de capital humà, de persones, que està sobredimensionada també perquè després, per nosaltres això no és una despesa, és una inversió, perquè després en temporada alta no necessitam tant recórrer a gent de fora, sinó que mantenim en els mateixos i això repercuteix també en el servei, el client que ve veu la mateixa cara, gent de sempre, i també donem una seguretat, una regularitat i una estabilitat al treballador. I és una cadena, no? Nosaltres creiem molt en això. I Menorca, amb uns límits, seria fabulós. El que passa que on trobam aquests límits i qui decideix quin és el límit adequat o quant està Però bé, bé per està bé. tothom. Però, bueno, potenciar la temporada baixa seria fabulós, crec que tothom està d'acord amb això, però seria clar, com, ja... baixar la temporada alta i pujar la temporada baixa, no? Sí, perquè el qui ve també en temporada alta no el disfruta. tampoc veu la Menorca real. No. I no pots disfrutar. Supers plens, Restaurants, sí. restaurants plens, aparcaments plens... Volem això? Jo crec que no. Ara te faré un test ràpid on la resposta ha de ser instintiva, vale? Maó o Ciutadella? Ciutadella, Platges del nord o del sud? del sud. Sant Joan amb o sense límits? Sant Joan amb límits. Esborn amb o sense cotxes? No ho sé. És que depèn, tio, saps? Ha de ser ràpid. Sense cotxes, però ben duit, ben gestionat. Puc afegir un... No, ara ja t'estàs allargant. No, sense cotxes, però amb pàrquings alternatius. Pizza amb o sense pinya? Sense. Peix o carn? Peix. Anar a dinar o sopar? Dinar. Vi blanc o vi negre? Tots dos. Gina, llimonada o pomada? Gina, llimonada. Llibre o pel·lícula? Llibre. Molt bé. I ara, per tancar, te faré dues preguntes, i una seria, aprofitant-lo del llibre, és dir llibre, no? Sí. Podries recomanar un llibre? Ostres! D'ara o de fa temps? Sí, tenc un llibre que m'ha quedat clavat, tio. No, en tenc dos. Puc dir dos, no? Sí, sí. Jo som un gran lector. Però és que no me'n recordo l'autor. És igual amb el títol. Una és una novel·la policíaca que es diu La verdad sobre el caso Savolta. No me'n recordo l'autor. No, jo L'hem tampoc. de cercar, perquè cerca molt i ho diré. Quedaràs bé, La verdad sobre el caso Savolta, el que te'l vaig llegir a escola. M'ha agradat moltíssim. Me l'he llegit 15 vegades. I no sé, no me'n recordo de l'autor. Eduardo Mendoza. Eduardo Mendoza, molt bé. La verdad sobre el caso Savolta, d'en Eduardo Mendoza. I després un que m'ha tocat la fibra en aquell moment perquè va ser quan estudiàvem també a la universitat. Ara ens va fer llegir un llibre per una assignatura que xerraven de la comunicació i tot això, no? I es diu L'illa dels cinc fars, de Ferran Ramon Cortés. I xerra de Menorca i fa, pues, a través dels fars uns símils amb les coses de comunicació, no? Com es comuniquen els fars, amb tot una... I surt el Balear, l'autor es veu que venia per allà, no? I jo no sabia res de tot això, no? I quan començo a llegir el llibre
veig allà que el protagonista, em crec recordar que nomia Max, s'està menjant unes gambes a la terrassa del Balear, saps? Jo tenia de 8 Flipaves, eh? anyets i era a Barcelona, allò, un poc senyorança aquella, i veus allò i va ser com, buh, no? I aquest llibre m'ha marcat molt, també, i te'n podria dir més, però aquests dos són com que sempre Sempre és m'han això. marcat per lo que fos. El d'en Eduardo Mendoza, pues, perquè no tenia gens de ganes de llegir quan me van fer llegir, me pesquera a castellà quan anava a l'institut, i quan vaig començar pues, m'han engrescat d'una manera, era un totxo Era gros, considerable era llarg. per jo, i no era gens aficionat a la lectura, me feia molta vessa, i m'ha agradat tant que va ser com també un repte, saps? I un disfrute i un descobriment. Si demà tanqués el Balear, Uf, què perdria Ciutadella? uf. Bueno, primer, una empresa local, familiar, que això és molt mal de trobar també a les alçades que estem, on considero que les persones que la gestionen tenen uns valors humans que avui en dia són mals de trobar també, en quant a empresaris, i que seria una llàstima perquè tenim una empresa amb quasi 100 treballadors, bueno, donant bastanta feina a moltes famílies, d'una manera també local i gestionada directament. Això per una banda, així en termes tal, més, no sé, econòmics o tècnics, i després, emocionalment, jo crec que se n'aniria una part de la història D'esport de d'esport de Ciutadella. Ciutadella i de la gastronomia, vulguis o no, perquè, bueno, al final no es tracta de qui és millor o pitjor, ni considero que ho seguem, ni molt menys, però sí que es veu que amb molta passió i il·lusió i molt d'anys de dedicació i sacrifici i esforç, a part de que tot ha de ser un negoci, no? De qualque manera ens hem de guanyar la vida amb això, però creu-me quan te dic que ja no ho és tot, saps? Els nombres no ho han estat tot per nosaltres, i crec que tampoc faríem la feina que fem si mos baséssim només en termes econòmics o estiguessin seguts a una cadira dictant com tenen que funcionar les persones que fan feina per nosaltres, les quals a totes coneixem perfectament, el d'apreciar i el d'intentar cuidar, vale? Per això jo crec que tot això és un engranatge de moltes coses, i crec que seria una llàstima perquè es perdria algo molt autèntic i molt sincer. I a tu quan t'agradaria que te recordassin professionalment i personalment? No, no ho sé, això sembla que... No, no, no. Que va, jo el que faig, t'ho jur, és perquè m'encanta. No sé fer altra cosa, també, me diguessis ara, mira, tens que canviar d'ofici, igual me reinventaria i m'espavilaria, però a vegades ho he pensat, saps allò que hi ha moments xungos que sí, hòstia, què faria o què faig? No ho sé, No ho saps. no ho sabria, i només que hagi vagi valgut la pena que la meua passió i el que jo disfruto en el que faig ho pugui transmetre uns quants dels que estan en joc, que crec que és així, perquè es nota, no? Només per aquest fet de dir, ostres, he après d'ell moltes coses que ell ha anat aprenent, del papà, de persones importants que han fet feina per nosaltres, dels viatges que fèiem a fires, congressos, del món del vi. Només que això calés i funcionés, que ja funciona perquè jo ho transmet i ho moc, i jo quan entro al Balear a vegades i intento observar com està, me poso superorgullós perquè, a pesar de les coses dolentes que sempre van passant i tal, te dic que això té més pes, lo bo, i el que veus que has anat aconseguint amb esforç, no? Que me recordessin pues, per això, que tota aquesta passió i la implicació hagi valgut la pena en aquest sentit. I què més era, que era l'altre? A nivell personal. No, a nivell personal, pot ser un bon pare, un bon amic i una persona agradable, saps? Que crec que ho soc. Vull dir, perquè és molt senzill tenir... Bueno, molt senzill, no, però si ets així, natural, i t'estimes les persones que tens a prop, mm, és això, jo crec que els meus amics m'estimen i jo me'ls estimo molt a ells, i la meva família per descomptat, saps? I ja està, no... Pues res, agrair-te tot el temps. Ha passat molt ràpid. Dema Ai,
Han tingut la mala sort de ser renaus, però han passat una estona agradable i tu Súper. gràcies. Gràcies per tot. Ha estat brutal.